Les agendes poden ser d'un altre professional que estigui visitant en aquell moment, o també pot ser una agenda creada especialment per un període de temps. Per fer agendes complementàries, anem al menú principal i després a Gestió d'agendes. Busquem el centre, el servei i el mòdul i cliquem Agendes complementàries. Aquí anirem donant d'alta les agendes complementàries que vulguem. Les podem ordenar per ordre o bé per disponibilitat horària. Les agendes poden ser d'un altre professional que estigui visitant en aquell moment, o també pot ser una agenda creada especialment per un període de temps. Posarem l'ordre que volem per l'agenda, el servei, el mòdul i el tipus de visita, i les dates d'inici i final de programació. Aquestes dues últimes dades són opcionals. A l'hora de donar una visita per a aquell professional al qual hem lligat una agenda complementària, a la pantalla d'assignació de visites ens mostrarà que hi ha agendes complementàries. Si cliquem Agendes complementàries, es mostren les agendes i la disponibilitat de programació.